Batallarem cada cèntim i cada competència perquè els catalans tinguin els serveis dignes que es mereixen. Això deia la Míriam Nogueras en un míting. Aviam si ho entenc. Significa això que fins ara no heu batallat i ara sí batallareu? Però tu te n'adones del que estàs dient, diputada Nogueras? Quan les paraules surten de la teva boca, venen directament de l'argumentari del partit sense passar pel teu cervell? Perquè o és això, o és que consideres que tots els electors som tontos. Des de quan batallar per cada cèntim ha funcionat mai a Espanya? Portem 45 anys així i ens vols fer creure que ara sí que sí? Realment heu perdut el cap. Les vostres paraules us delaten. No hi ha res com l'inconscient, la desesperació que fa aflorar les emocions i us fa dir la veritat. I la veritat és que no teniu la més mínima intenció de fer la independència. El vostre projecte per Catalunya és batallar per cada cèntim, per cada competència, i així legitimar la nostra pertinença a Espanya. Els catalans no volen serveis dignes. Els catalans volem marxar d'Espanya. En una entrevista a La Vanguardia, el mateix. És imprescindible fer un salt endavant i sortir d'aquesta espiral de falta de progrés, d'inversions i de creixement. Ah, que es tracta de tenir inversions per part del govern d'Espanya. Aquest és el vostre pla, ser espanyols per sempre. Sort que vosaltres sí que sou els independentistes de debò. Sort que tu ets la guerrillera que tenim a Madrid, demanant inversions i demanant competències. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció, tens diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.